Sant Antoni de Gavarda, que feu un miracle en Antella, sense sal, arròs ni oli, ens va fer una paella. Portarem oli, pebre roig, garrofó, ferradura i tabella, sal, safrà, uns allets pelats, colorant i tomata ratllat, 1 quilo d'arròs, un pollastre i mig conill, 12 caragols i el barral ben ple de vi. I busca un bon racó que no faça vent i amuntonarem la llenya, la botarem foc, la nivellarem i en 2 hores la paella. La cullera en la mà, sense escudellar, tots mengem de la paella. Rasca el socarrat, xupla els caragols, recollons Edgar, quina paella, ja! Això és el roc de la paella. I tot el món mengem paella. I en acabar-se la paella, què podíem fer? Cantarem i festejarem amics al voltant de la taula. Farem entre els comensals qui serà el que li toca escurar-la. Amb terra d'Alacant, que és la millor terreta del món, per escurar les paelles, una llima i un fregall. Tot em va adornar i ara la podrem alçar. I tots recordarem un dia en el camp que es foterem la paella. La cullera en la mà, sense escudellar, tots mengem de la paella. Rasca el socarrat, xupla els caragols, recollons quina paella. O bé per a dinar o bé per a sopar, sempre és bona la paella. I això és el roc de la paella. I tot el món mengem paella. I això és el roc de la paella. I tot el món mengem paella d'arròs. Yo volia ser torero y jugador de pilota, pero mira, me cambiaron la piloteta de badana, que és l'única que jo he gastat, la de baqueta mai m'ha vist perquè és per homes, i me la canviaren per la pilota de bàsquet fa molts anys. Com ha canviat el riu, ja. Recollons, Juan de Coche. I tots tenen amo. Ja estic afinat, ja estic afinat. I és el deport nacional del gran poble València. Blaus i rojos, passió i mans, en joc valent i genial. Modalitats ben concretes, raspa i llargues per dalt corda, perxa al front i la galotxa i el goig de les galogetes. La cançó valenciana no és protestar, sempre estem protestant, no home, no. És lluir. No protestar, lluir i presumir de lo que tenim. Des d'unes espardenyetes de pita hasta un caliqueño, tot això és nostre. La paella, la llipebre, la pilota. València és el més gran del món. Estos pis no tenen cucs, així no dic, tot preciós. Amunt València. Tots contents, home. Això és el més gran del món, me cague la sombra. Els grecs la documentaren escampant-la en Germanor. Els romans ja la jugaven, com a espectacle grandiós i artesans la milloràrem, els valencians creadors. Vaig enllugar-me, a emmanillar-me per a reivindicar la pilota valenciana, perquè la coneguen tots. Me vaig enllugar els peus en esta mini cadena. Els nostres amics, per a punt 2, ¿Son vosotros del terreno? Sí. No és Cañita Brava, que m'havia equivocat, no. No se me va ocurrir a mi esta cançó. Jo tinc un amic que m'agradaria que el coneguereu, que és Vicente Savall.
Vicente Savall d'Oliva. Es dedica a la jardineria, però té un cap poderosíssim per a fer temes valencians, tractant versants sobre Àusias Mar, sobre la nostra terra, sobre la Safor. I ell me va cantar esta cançó un dia en una festeta i jo me l'he adaptat a la meva forma de ser. La pilota deu mereixer gent jove i nova afició. Sabem que sols podrà créixer, si els mitjans d'informació volen donar-la a conèixer en corpenta i convicció. La-ra-ra-ra-ra-ra, xua-la! La-ra-ra-ra-ra, meua! La-ra-ra-ra-ra, va de bo! La-ra-ra-ra, va. Lleugerà com l'oroneta, per dalt a l'aire o per baix. Busca fer partida neta, colpejant parets i encalls.